Guadassuar ha omplit els carrers de la localitat d'art. Més de 50 artistes han participat al 8è concurs de pintura ràpida, un concurs en el qual es tracta de pintar els llocs més emblemàtics del municipi o els punts més atraients per als artistes. Això va ser un... Jo anava a molts concursos per ahir, per tot l'estat, i un dia pensarem, per què en el meu poble no? I així jo vaig pensar que devia de fer el concurs que m'agrada a mi, que facin en tots els llocs, que no el fan, que era que estigui bé de premis, que este està bé, que el pintor el tracten bé, perquè tots no poden guanyar, però que tinguin un desdichune quan arriben, perquè potser porten molts quilòmetres al llom, després que es facin una paella, que estem tots allà, que ens ho passem molt bé, i després que n'hi hagi un jurat que sàpiga elegir i dins de totes les tendències que n'hi ha, que trien les millors coses. Vale. Bueno, és la 8ª edició del concurs de pintura ràpida de Guadassuar. Tenim vora 80 pintors, a més que venen de tot l'estat, des d'Andalusia, sevillans, del País Basc, de les dues Castelles, locals del Xiner, del Xemessí, n'hem vist arribar, i trobem a faltar algun pintor local. I els carrers de Guadassuar tenen llocs emblemàtics per a pintar, però no se soles als carrers, està obert a qualsevol racó del terme. De fet, sabem que n'hi ha gent que hi ha vingut a 3 anys, agafa el cotxe, se'n va, no sabem ni a on, paratges de la Séquia Real o de casetes per l'Horta. Cada pintor ha reproduït al seu llenç, des del seu parèixer, algun punt de la localitat que l'ha paregut diferent, distintiu o simplement vistós. He estat en quasi totes les edicions des que se celebra el certamen. Bueno, pues ayer estaba paseando por aquí y me llamó la atención esta plaza, sobre todo lo que son las esculturas de forja de la farola, de la base de la farola, y bueno, pues con esa excusa, digamos, pues recrear un poco el ambiente de la plaza. Ah, pues estoy ahora mismo preparando lo que es la segunda base. Se hace primero una mancha acrílica, donde hacemos una primera valoración de luz y de sombra, y ahora pues vamos a empezar con el óleo a profundizar más, a matizar más, a intentar acercarnos un poco más a lo que tenemos delante, a añadir información. Pero quería reflejar lo que era el auditorio y y la luz de la mañana, en fin, y a ver cómo incidía la luz sobre el edificio y eso. Bueno, es la primera vuelta que venimos, y bueno, estamos muy contentos de haber venido. Vinguem a passar el dia, a passar-ho bé, a passar un bon rato, que és l'activitat que més ens agrada fer. Ara que hem elegit el mateix racó, però ja esteu comprovant que cada un l'interpreta d'una manera i això també dona diversitat i riquesa al concurs. Una exposició d'obres que pretén que la població s'acosti i interactue amb l'art. I bé, molta gent, clar, i és una cosa que... Portar l'art al carrer sempre és una cosa que la gent s'acostumen a veure. Sí, home, l'iniciativa, totes les iniciatives són positives, en què ja es grava una activitat al carrer i que la gent, exacte, el que havíem comentat, que no siga sols la pura festa, jo penso que sempre és positiu. Un certamen en el qual l'important no és guanyar, sinó gaudir del que més els agrada i reunir-se tots després per menjar un bon pla de paella valenciana.